no seria ni de dibuixar i escriure amb la substància d'aquestes trajectòries. El resultat no tindria punt de comparació amb cap signe o figura traçats amb tinta o pintura. Però, com es pot torçar i capdallar un feix de projecció? Com deia, amb la corresponent potència visiva que qualsevol so verbal comporta, unes paraules dites a les fosques en una sala de projeccions constitueixen una projecció de so. Però no sé si no és més exacte de descriure les paraules que hi sentiu com la banda sonora d'una projecció obscura, d'una aparició de negre, d'una successió de plans negres. En qualsevol cas, en aquesta cinta sonora, les paraules hi fan via, es diuen i es desdiuen seguides, a mercè d'una continuïtat que les enllaça. Es tracta d'unes paraules que han estat escrites prèviament i que, ara, són emeses no pas a partir del negre de l'escriptura, sinó a partir de l'acció de passar el tou del dit per una combinació de punts en relleu. Simplement, llegeixo allò que un relleu de punts em dicta, i això no fa més que refermar el meu possible aspecte de projector. Ara m'aturo. Parar i engegar un text. Mentre les 1.560 paraules continuen cremant amb una flama sonora, les lletres es mouen els llavis per dir la petita lucidesa de cadascuna quan és llegida. Amb l'alè calent com la llum escalfada, obro i tanco la boca. I ho faig d'una manera no massa diferent a com parpelleja la llum d'una pel·lícula. Es produeix, així, la successiva exhalació d'un text fins a un punt asfixiant d'obscuritat que en constitueix el punt final. Em sembla escoltar un fotograma negre, però no el veig. Negres amb so, negres sense, que amb una barreja de claredat fotogràfica i sentit de l'evanescència busquen, a la velocitat de l'ombra, la paraula següent. Negres a l'encesa, faró de negres. Paro el text un moment. El torno a engegar. Parlo de la loquacitat del color negre amb la mateixa loquacitat del color negre. I ho faig entre els estocs de color i de llum que la visió guarda i el flameig negre del negre que més hi crema. Gust de cendra a la boca d'una negror que, ensinistrada a fer veure, sempre està en flames de tant fer sonar les imatges en el negre alfabètic, en el llarguíssim metratge de negre. No sempre la part més suggestiva d'un metratge qualsevol és allà on es dirigeix. De vegades, s'endevina un cert cansament de les trajectòries, com si les imatges es volguessin situar,
Deixar de moure's, reposar. Quedar-se plantades una estona. Es produeix aleshores, en les imatges, una sospita de camp. Camp, un camp. Certes paraules, un cop dites, costa de saber si se n'han anat o simplement callen. Permeteu-me de plantejar un paral·lelisme entre camp de visió i camp agrari. Certament, en l'ecosistema visual hi ha tota una força botànica que dura mentre es manté cega. És el regne de la ceguesa i la germinació, el regne de la invisibilitat i el subsol des d'on els llucs veuen i broten. És possible d'abaixar els ulls i fer amb els ulls un moviment de davallada, d'acostament a les llavors. Mireu com miren els ulls de les patates, com mira l'ullastre, l'obriulls. Mireu com miren tots els brots que surten d'enterra i sorprenen. Una visió, quan creix, amb la creixença fa més lluny el que és lluny. Una planta, en canvi, amb la creixença més aviat se'ns apropa. En l'època de la imatge en què ens trobem, el miracle uc, el miracle os, la ceguesa activa de les llavors, resulten proverbials davant d'aquesta terra, sotmesa com ha estat a un estat d'exhibició general, erma i gastada de tant passar-hi els ulls sense deixar-hi res a canvi. En veritat, sobre el món d'ara mateix, la mirada hi ha acumulada tanta passivitat, tanta desgana i tan poca pertinença que la majoria de visions, sigui que les fem o les trobem, semblen exaurides i com desvinculades del cos que les encén. Malgrat tot, segueixen havent-hi els ulls aponsellats, els ulls oberts, els ulls marcits de la mirada, i una tal versemblança agrària que tot fa pensar que anem per dins d'un camp, que no ens en movem per més que hi fem via, de vegades amb molt de regirament, terrabosc, geogràfic, però no ens en movem. I la mirada? La mirada és invisible. No es veu que hi és. Hi és, però no es veu. És possible de recuperar amb els ulls baixos la punteta de l'alba de les visions, la vista forta, no tant en les visions esbadellades com en les rels on geuen retingudes? No ho sé. Estem a les fosques. Podríem estar-hi més encara, apagar-ho tot, també la mica de xiu-xiu dels llumets de seguretat o dels telèfons mòbils. Tot ben apagat. Podríem fins i tot bufar el color negre resultant. Primer fluix per apagar-hi la punta de claror que treu. Després fort per atiar-lo i fer-lo més viu, rabiosament viu, d'aquella claror que hiberna en el color negre i el sotaufana sencer. M'agradaria arribar a dir això com si fos el mateix color negre que em parla.
Potser, posant en marxa una successió de plans negres, tots ells a mercè d'una continuïtat que no els enllaça, sinó que els acumula en un negre viu com el foc. Un negre tan dotat de llum pròpia, tan encès que crepités per dir-ho. Una altra pausa demorativa, aquesta per remarcar que sempre hi ha alguna cosa que comença, o que sembla que comença. Que és com dir que tot és de llavor fins a les acaballes. Només dir-ho, sento una fermesa d'esperit en aquella zona més botànica de la persona. Potser sí que la pràctica manual de llegir a mà pel tacte ens pot facilitar l'accés a un camp tan intensament negre que se n'arribi a veure la verdor. En el fons, el fet que les paraules em vinguin als llavis de llegir-les amb els dits resulta llavorer de mena. Sumit en la lectura, els palpissos dels dits avancen per una banda com qui va sobre un munt d'escriptura de molt de volum, un munt d'escriptura amb una polpa bigarrada de paraules dites al pas sobre d'altres que fan com si quedessin a sota per dir. Per l'altra banda, però, els palpissos dels dits s'aglanen de sobte i ho alzinen tot. Es pot veure, l'alzinar és molt negre, però es pot veure. D'una manera profusament embosquida, entre els ulls i les glans es genera una semblança imaginable i una altra d'imaginant. No cal dir que la imatge de les glans com uns ulls molt tancats ens retreu al camp, a la ceguesa fèrtil del camp. Un cop enterrades davant les glans tan i tan aclucades, no podem més que fascinar-nos dels brins de natura vegetativa que la visió hi desplega. Que és ben bé com si, amb brins, branquillons i brots, la visió sortís de l'ull i s'allanyís, per fina força, fins a assolir el punt de mira. Les glans de la mà, les pupil·les del tacte, i les rels guiades per via cega amb la visualitat que hi creix d'amagat. Paul Éluard té un llibre titulat Els ulls fèrtils. Doncs, això. Els meus dits llegeixen els signes generadors d'això que us dic, amb aquella fe que no falla, que deu ser semblant a la que tenen les glans de roure amb els nous roures que dins dels ulls closos se'ls afiguren. Fixeu-vos com, en aquest procés de lectura a les fosques, el tacte es torna so i, com si li vingués madurament, el so es torna llum. La relació entre camp i percepció visual és fonda i viva. Dividit el camp en exterior visible i profunditat invisible, que es determinen l'un a l'altre,
M'agrada de repetir les quatre lletres de la paraula i assaborir el gust lluminós que, d'haver-la dit, em deixa els llavis. També la paraula bosc, amb el seu poder forestal de visió, té quatre lletres. En el cas del bosc, tant es pot parlar d'una ceguesa en la part amagada que creix de l'arrel a la llum, com d'una ceguesa en el sentit de frondositat i tofa per la potència visiva del subsol. D'aquesta manera, la paraula encarna, com poques, la ceguesa font d'una llum que no és la vista, que és el veure. Sí, ja està molt bé. Ai, ja està molt bé.